Camp ple de gom a gom per veure l'ascens de l'equip de Mauro Ravnich. El Benavent va fer el que havia de fer, guanyar el Jesús Catalonia. I no només això, sinó que els lleidatans van passar per sobre dels del Baix Ebre. A més, tots els gols van arribar en el primer temps per evitar qualsevol patiment. Vila de Got i Dani de penal van situar el 2-0 ja amb 10 minuts disputats. L'ex del Lleida, Radulovic, en el 30, feia el tercer dels del Segrià. I només 2 minuts després, Dani completava la golejada davant d'un Jesús absolutament trencat. Però s'havia d'esperar la derrota del Roda de Berà i per això el president Andreu Subies estava pendent del mòbil. Quan l'enviat especial del Benavent al camp dels Sants va cantar al final, l'eufòria es va apoderar del municipal de Benavent. Després de 3 temporades a preferent, aquest modest equip feia el salt cap a la primera catalana. I el president va passar per la dutxa, dins i fora del vestidor. Gràcies i que no els defraudaré i que els continuaré donant algun èxit més. La temporada que ve, el Benavent pot convertir-se en el tercer equip de les comarques de Lleida, només superat pel Lleida i el Balaguer.